hora de llevar-te. És hora de llevar-te. Tic-tac, tic-tac. Tothom està despert, que ja ens hem despertat. Li ha vingut una miqueta de por i sabeu que li ha passat el sol? S'ha apagat. Una escalera. El ratolí es pensa ben bé que la lluna és... Que també us penseu que és de formatge, la lluna? No? La lluna, la bruna, vestida de blanc.